Quants components té un llit fet? Doncs vànua, baixera, coixinera, flassada, cobrellit, farciment, funda i un llarg etcètera perquè la llista segueix creixent. Un no parar típic del capitalisme, que per vendre ha d'inventar productes i, per tant, inventar noms. El secret és quedar-te amb 4 mots i prou, perquè si no acabes ximple rematat. Localitzats els mots per fer el llit, has d'ordenar un conjunt de teles díscoles, emprenyades i que sembla que tinguin vida pròpia i amb la mala gent necessària per posar-te pals a les rodes. Així que has d'agafar molt d'aire i pensar coses boniques, a poder ser. Un altre pas, fixar-te si hi ha taques. Un llit tacat és un desori, una freginada, i qui te'l veu et pot tractar de porc cap amunt. Has de desenvolupar una visió de robot per descobrir-les totes, però com això és impossible, t'has de centrar en les que es veuen a simple vista. I sobretot, tingues present un missatge de no sé quin modista. L'arruga és bella.